Voldríem destacar el reforç de neteja i el reforç de papereres, el fet que seguirem mantenint el sistema aquest de recollida de possibles sòlids flotants que pugui haver a l'aigua de mar a través d'aquestes embarcacions que a la ciutat de Barcelona doncs, mantenim a la temporada d'ús de les platges com a zona de bany. I després destacar sobretot diguem, que tota la informació sobre les platges està accessible a la web municipal i està accessible a través de tots els sistemes d'informació de Smart City com a aposta decidida d'aquesta ciutat per ser una Smart City. En definitiva, doncs és això, anunciar l'inici de la temporada de platges i fer una crida als ciutadans, com fem cada any per aquestes èpoques, al seu civisme, que utilitzin les platges pel seu gaudi, amb seguretat, que no posin en risc ni la seva vida ni la seva pròpia forma física, no anant als espigons, insistim en aquest tema. Evidentment tenim totes les mesures de seguretat de la Guàrdia Urbana per intentar-ho evitar, però en tot cas fer la crida al civisme des del punt de vista de la seguretat, des del punt de vista de la neteja, de l'utilització de les papereres i demanar això, que gaudeixin de les platges de Barcelona, que disfrutin de les platges de Barcelona, però que ho facin des del civisme i des de la seguretat.